dia! Avui us proposarem fer un pica-soques oscil·lant. Per fer aquest taller el que necessitarem serà cola, cinta adhesiva, retolador, una palla, tisores, una goma de pollastre, fulls i colors. Abans de començar a dibuixar el pica-soques, el que hem de fer és doblegar el full per la meitat, així, i dibuixar-lo aquí, a partir d'aquí, o sigui que les potes estiguin aquí en el marge, d'acord? Perquè un cop el retallem, així ja tindrem fet el doble. Veieu? Ara ja l'hem dibuixat. I ara quan el retallem, el retallarem amb el full doble, de manera que després obrirem i tindrem els dos ocells, l'ocell simètric. Ara abans de retallar-lo, el pintarem. Aquest tall d'aquí és així perquè és el tall que quan el tinguem retallat hi enganxarem la palla perquè serà el tall que passarà pel mig de la goma de pollastre. Vale, ara ja tenim els dos ocells simètrics. Vale? Un cop l'he retallat, el que he fet ha sigut posar-me contra llum en algun lloc per poder calcar l'altre i que quedessin iguals. D'acord? El següent pas és prendre les mides d'aquí per poder tallar la palla. Podeu tallar-ho ras o que surti una mica la palla per dalt i per baix, per cada costat. Un cop tallada la palla, l'he enganxat amb una tira de celo. I ara ja es pot doblegar l'ocell i encolar-lo, d'acord? Vale, ja ens estem acostant a la recta final. Ara el que hem fet ha sigut tallar la goma i fer-hi un nus a la part de baix. Ara ja hi podrem passar l'ocell i fer un nus a la part de dalt. I ja tindrem el joc acabat. Veieu? Ja el tenim acabat.